Doncs anirem començant, si us sembla. Bona nit, gràcies per acompanyar-nos. I deixeu-me que us presenti l'Alegra Fulton, que és la directora del muntatge. Un aplaudiment per l'Alegra, si sou tan amables. Que... Mentre esperem que la Laia Marull s'incorpori, comencem amb ella. Està acabant de refer després del xoc que suposa per tot actor, actriu, en fi, sortir de l'escenari, acabar de representar, i més amb aquest monòleg genial de la Jennifer Tremblay, que en fi, que té aquest final que es va intuint durant tota l'obra, però que és, en fi, que és xocant, és molt, molt impactant. Li demanem a l'Alegra que ens expliqui, i saludem tots aquells que ens segueixen també a través per internet, a través de streaming. Ja sabeu que aquests col·loquis després, a més, els podeu recuperar si hi ha algun aspecte que vulgueu tornar a sentir o veure un altre dia si no sou al teatre. De manera que li demanaria a l'Alegra Fulton que ens expliqui una mica la gènesi d'aquest projecte, que després sentirem també la versió de la Laia, però, segons sembla, elles es van conèixer a Toronto, al Canadà. Ella, fa 5 anys, o el 2005, era que també em vas representar aquest monòleg. No, jo el 2010. En 2010, fa 5 anys. 2010. Però, en fi, d'aquella coneixença i de la seva experiència teatral, de l'Alegra. Mira, ja tenim aquí, a Laia. Gràcies, enhorabona. Gràcies. Doncs, ha fet dir a la Laia, cosa que li agraïm també, perquè dèiem això després del xoc que suposa... La mort de la Carolina. La mort de la Carolina. Refer-se i estar a punt de compartir uns minuts amb nosaltres, cosa que t'agraïm i que us agraïm, lògicament, amb els espectadors que ens són aquí i els que són a través de la xarxa. Volíem saber una mica la gènesi de l'espectacle i com va néixer tot el projecte. No sé si és millor que us poseu juntes i així potser us poseu aquí. Com que jo vaig microfonat, així serà més fàcil que us els passeu. Gràcies. Doncs això, com va anar la coneixença, si va ser de fruit d'aquella amistat que vau sentir la necessitat... Tenim una càmera allà al davant, no sortim massa de foc, però... No, però no, amb ells els he fet el test. Voleu veure'ns de clatell? Han dit sí. Ja portem mitja hora de clatells, no? Sí, el clatell, sí, sí, sí. En tot cas, Alegra, com ho fue este conocimiento, en fi, com va ser aquesta relació i com va ser l'espurna de montamos un espectáculo, este monólogo. Alegra. Pues nos conocimos en Toronto hace 17 años, o un poco más. 15, 16, bueno, muchos. Y bueno, nos conocimos por muchos años, de vez en cuando viniendo aquí, y a Laia y no sé qué. Porque tú habías viscut a Barcelona abans ya, ¿no? No, bueno, no. Mis padres, tus padres están aquí, vale, viven aquí. Enhorabuena para la filla. Pero mira, hace 2 años he estado aquí. Disculpa mi mal castellano. No, pero te preocupes. Voy tirando un poco con un poco de catalán, un poco de castellano, francés, inglés, todo mezclado. So, disculpa. No, cap problema. En avance. Pero hace 2 años estuvo aquí hablando con Laia y su pareja Drew, que es muy amigo mío también. Y tenía muchos nervios de hacer la carrusel. Que es la continuación de la trilogía. Aún más difícil que esta obra. Y Laia diciéndome, pero has hecho Frida Kahlo, has hecho la lista. Frida Kahlo, que incluso estuviste en México haciéndolo. Que mi mamá, Gloria Montero, ha escrito. Pero en fin, yo con experiencia con monólogos, Laia diciéndome, pero ¿qué te pasa? ¿Por qué tantos nervios? Y yo, pero Laia, ¿has hecho un monólogo? Y no. Laia dijo, no. No. Pues entonces tú no sabes, es muy difícil. Y cuesta, no, pues debes hacer uno. Debes
bueno, tú vas a hacer la lista en catalán. Yo voy a dirigirlo. Y era un poco... Bueno. ¿Va a ser així realmente, Laia? ¿O está ficcionando, está engreixant una mica? Al glaciar de la plaça Real. Al glaciar de la plaça Real. Tal cual. Y estábamos allá assegudes y va ser així, ens vam seguir la nit y mira, y llavors me la va passar per mail, me la vaig llegir, em va impressionar y la vaig trucar y vaig dir, venga, vas, la vols dirigir? Y ella, sí, claro. Y venga, y llavors re, pues... Y realmente es el teu primer monòleg. Es el meu primer monòleg. Y realmente es tan... Y potser únic, ¿eh? ¿Por qué? ¿Por qué? No, no, mai se, porque mai se sap. Serà com va això? És veritat que... No, m'està agradant, haig de dir que m'està agradant, eh? Clar, perquè et diguis, estem tot, són mirades per tu. Exacte, eh? És molt per ególatres, va molt bé això. Però aquí hi ha l'Ivan Benet, que també, no per ególatre, eh? Sinó per el tema del monòleg, que també, no, també domina el gènere. La veritat és que sí, m'està agradant, però perquè aquest monòleg me'l deixen a mans de segons qui i em moro, eh? En canvi, ell et genera la confiança suficient com a mans de l'Alegre ha sigut un aprenentatge brutal. M'ha donat totes les eines i no pararé de dir-ho i he pogut estrenar tranquil·la fent un monòleg. Cosa tot que... i que, perdona, vau haver de treballar com? Perquè ella no està instal·lada aquí, malgrat hi hagi els seus pares, ella és més al Canadà que aquí, no? Sí, però bueno, els períodes d'assaig normalment ja és això, que fem 6 setmanes o a vegades més, i ella ha vingut aquest període per fer-ho. El que vam tenir la sort és que ella va proposar, i jo vaig pensar que era molt bona idea, perquè clar, com afrontes un text ja per aprendre-te'l, no? Dius, ostres... un text així. Llavors ella va proposar de fer 10 dies de workshop, que li diuen allà a Canadà, que és quedar i fer treball de taula. I llavors vam estar 10 dies treballant amb un poblet tranquil, aïllats. No, aquí a una sala d'aquí dalt, amb la Cristina Genevat, que és la traductora de l'obra, amb la Mia Esteve, que és l'ajudant de direcció, i molt bona actriu també, i la Genevat també molt bona actriu, i ella també molt bona actriu, i jo, i clar, jo anava xuclant, dic, aquestes se'n saben molt, i llavors anàvem discutint el text paraula per paraula quasi, anàvem desglossant els, ja no només els capítols i què significaven, sinó a vegades per... Aquestes paraules força que hi ha de tant en tant són així en el text o les heu triades? No, estan escrites en el text. Això són com els capítols del text. Però clar, cada capítol té... Entre que viatja amb el seu cap a casa de la Caroline i torna i no sé què, i la reconstrucció dels fets i com ho viu ella o com està de cop tancada en si mateixa i tot això, clar, en el text ha d'anar desgranant, no? I res, ha sigut un treball molt bonic. La dificultat al marge de la memorització, en el cas del monòleg, què és això de com fer per mantenir sempre l'atenció, que això ho aconsegueixes amb escreix, és a dir, aquesta buscar sempre el públic que ens busques amb la mirada, retenir-nos? Clar, la gràcia d'un monòleg, la veritat és que tens, el personatge té la necessitat d'explicar la història. Llavors, el tenir la necessitat d'explicar la història té la necessitat de la mirada d'aquest públic, de veure com de veure si li donen la raó o si no, o si et serveix. I en aquest sentit va molt bé. Tenir-lo tan a prop, també, no? Sí, tenir-lo tan a prop i poder realment anar absorbint... Ah, però això que deies tu abans de donar l'esquena, clar, aquí fer un monòleg a tres bandes és una dificultat afegida. Clar, perquè saps que estàs donant l'esquena moltes estones i llavors has d'intentar que no... Que no marxin aquells. Que no, sí, que no marxin de la història. Ai, perdó, eh? I has d'estar tota l'estona pendent. I això, arribar aquí va ser dificultós en aquest sentit, però també el ser un quadrilàter que pots donar-hi moltes voltes i pots anar buscant i el poder, això, com que estàs moltes vegades parlant directament al públic, no passa res per buscar-los a l'altra punta. Yeah. Llavors, en aquest sentit està bonic. És que és molt acollidor aquest teatre, és molt maco. Yeah.
I tens, tens... És el, bueno, la connexió amb el progrés. I ara m'haig d'anar acostumant, a, com ens passa sempre a les obres, als actors, que ens hem d'anar acostumant als diferents públics, no? Un públic més callat, un més rialler, un altre que sembla que no hi són. I sí, oi? Però això I, depèn dels dies o depèn de... Depèn dels dies, de com va, de les energies, jo què sé. O de com ho fas tu també, clar. I llavors, amb un sol, clar, no pots... Com que té molta importància, no li pots donar tanta importància, perquè si estan callats igual té un des en la misèria i no cal, no? No vol dir que no estiguin atents, no? Que no els estigui agradant. Llavors has de fer aquest... Ara estic aprenent aquests primers dies a veure com va funcionant i com m'ho puc anar manegant. Ja li preguntava abans a l'Alegre, dic, oi, Alegre, devia ser relativament fàcil, perquè, clar, tu has hecho el monólogo, coges el monólogo, canvies l'actriz, pum, això es fa així, tal fil per randa, i he dit, com si fos una franquícia d'un musical, no? És allò, els musicals que diuen, no, això s'ha de fer així, amb aquest to s'ha d'entrar aquí aquest llum, i hi ha d'haver aquest llum. És possible que... A partir d'ara, actrices en cada país. Alguien quiere hacerlo en otra provincia. Els Miserables, doncs vinga, va, entra la bandera tricolor i dius que no. Realment... No me gusta esta cosa nada, pero... No, mira, yo lo he... ¿Se parecen los montajes o no tiene nada que ver? No parece nada. Lo hice hace 5 años en Toronto, el premier en inglés, y salió con mucho éxito y todo, bla, bla, bla. Todos era premios. Muy bonito, todo. Pero ahora, con mi amiga Laia, una maravillosa actriz, en otro país, en catalán, mi producción, yo no quería hacer lo que mismo. Ya hemos hecho otra vez, like, ¿por qué? Ya está hecho. So, siempre, you know, especialmente revisitar algo, aunque sea, si lo hacemos otra vez en castellano, en 6 meses o en 1 año, o vamos a revisitar siempre, porque yo creo que el arte también no debe, no es congelado, no debe ser en todo caso. Uh-huh. A veces sí que es, pero no, porque somos, you know, aprendemos cada vez que tú lo haces. Ya lo has hecho 6 veces, 7 veces en frente de un público. Ha aprendido mucho ya y va cambiando. Y... Entonces, yo creo que es importante de ver cosas con nuevos ojos. I tu l'has pogut veure? El vas veure, el que va fer ella, o no? No, jo no l'havia vist. Uh-huh. Però, però vaja, està clar que no ha fet cap còpia, perquè hem treballat així molt mano a mano. M'ha deixat que les coses sortissin de mi, tot i... amb la gràcia d'exigir-me molt i que busqués i que trobés i que trobés per on anar i cada cosa i cada cosa i cada cosa i cada frase, que n'hi ha moltes en aquesta obra. I ella és, en aquest sentit, és molt exigent i m'ha anat molt bé. Però ja et dic, tot sortia perquè ho fèiem en col·laboració, tot sortia perquè em feia trobar, perquè fèiem improvisacions dels diferents personatges que sortien a l'obra, i ens tornàvem boges i fèiem de tot. I és realment el de copia nada. Tampoc no hauria passat res, perquè si ella l'ha fet, tampoc no, nosaltres no hi hem anat a Toronto. Però a veure. No era lo que ha ayudado es que yo he hecho mucho trabajo entendiendo lo que pasa ahí, porque es muy denso leerlo. Es difícil, no es nada fácil. Yo, aunque me han empleado para hacerlo, yo he tenido que leerlo y leerlo y leerlo y 10, 15, 20 veces. Y finalmente empezó a enterarme un poco. ¿De qué va, es no? Difícil. Es escrito como una lista. Ajá. Pequeñas frases, muy con capítulos, y entonces hay el gestio de la lista. Y esto es en prosa por la primera vez y la última vez en esta obra. Es muy raro
y es como poesía o muy minimalista, y entonces de interpretarlo cuesta, you know. So esto nos... Y ibas haciendo listas de, bueno, tengo que hacer esto, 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 ¿no? Sí. Voy a decir esto a Laia, ¿no? Quan de fer així, anava fent... Jo ja escric missatges així, en plan llista. En plan llista, no? Què anava a dir? Que es nota que és com una llista o no gaire? I a certs moments, no? Però tampoc... Per cert, si heu fet llista de preguntes, és ara el moment de començar-les a fer. Tenim un micròfon a disposició del públic, perquè es tracta també de que si teniu alguna pregunta la pugueu fer sense por. Ja veieu que són molt bones xiquetes, són molt agradables i molt aplicades i molt... Detallades. Molt detallades i... Aquí, a la companya... No, espera, que en tenim una altra, que el distribuirem. Hi ha dues mans, primer el darrere i després el davant. La fila 3. Hauria de fer l'obra amb aquest micro. Ai, ja se m'ha de la Digueu. Digueu. Primer, primer de tot, enhorabona. Digue'l, molt, molt bona. I són dues preguntes, perdonem. Primera, com ha arribat aquesta obra aquí? Una cosa és la vostra relació personal, però com arriba al llibre mateix? És la llibre que es posa en contacte amb vosaltres? No, ha sigut al revés, perquè en aquest cas va néixer allà en el glaciar de la plaça Real, perquè ella havia fet aquesta obra abans, com a actriu a Toronto, i ella anava fent la segona d'una trilogia d'aquesta mateixa autora. La llista és la seva primera obra. La llista Carrusel i... La Deliverance. El lliurament. I va néixer allà amb les ganes de fer-la i d'allà vaig dir venga va. Llavors vaig fer venga va, tenia ganes que ho traduís la Genevat, això sí que venia molt de gust, i vaig trucar al David Selves, que és molt amic meu, perquè em donés consell. Encara no estaven superficats amb tanta producció amb La Brutal, perquè això fa 2 anys, més o menys. Però tu estaves llavors actuant a les ordres d'en Selves? No, jo estava sense feina, pràcticament. És impossible, Laia Maruix, sense feina. Sí, sí, passa en totes les cases, això. Jo estava sense feina. De fet, vaig pensar, oh, un monòleg igual pot ser més fàcil de moure, perquè... Aquestes coses que... I després li vaig dir al David que em donés consell i em va dir, saps què? L'agafem La Brutal. I llavors va ser fantàstic perquè, clar, llavors ja... I de venir lliure, la veritat és que era la nostra primera opció. Ens hem hagut d'esperar 2 temporades, però era la primera opció. A mi em feia molta il·lusió. Aquesta sala em feia gràcia. Se't recorda, Laia, no? Aquests dies el Roberto Succo, no? Exacte. Els fa 25 anys que... Tants? Que Laia Maruix s'estrenava en aquest espai. Vaig fer la meva primera obra de teatre aquí amb 20 anys i ara... No, fa 23. 23, perdó. Cuidao. I llavors em feia il·lusió, primer monòleg, també tornar al mateix lloc. I la segona pregunta, dèieu? La segona pregunta és totalment diferent i sembla banal, però no és banal. Com és que vau decidir la vestimenta, la roba que vau portar? El vestuari, perdó, perquè és tan diferent del que porteu ara. I suposa que era una decisió molt... Era més o menys nostre el dissenyador de vestuario, José Novoa, muy bueno. Jo queria més o menys esta hoja blanca. És de escenografia i de vestuari, les dues coses, José Novoa. So, jo explicava, mira, una hoja blanca con una mesa i una... silla, tan sencillas como eran dibujado por nens, ¿no? Algo blanco, que es un horror por un iluminador, pero Mingo lo ha hecho muy bien. Gracias, Mingo. Y entonces, el vestuario, José ha tenido, bueno, entre nosotros dos, yo quería algo muy sencillo, pero con un poco de elegancia. Que esta mujer que está en el campo, no está, you know, en el campo como, you know, con las botas del campo y no está trabajando, no fa de pagesa. No.
ella está en el campo de su manera. Y entonces esta cosa que es más o menos en un momento blanda, para que si hay proyección sobre ella, ella casi desaparece. Uh-huh. Y al otro lado es un poco de moda. So, era muy difícil lo que yo propuse a él, pero yo creo que ha salido con exactamente lo que... Con nota. Porque también esta hoja blanca de otro lado es un poco... la sala blanca, dices esto en, you know, la sala de los cuando estás en el salud, en manicomio, en un centro de salud mental. Yeah. So hay momentos en que también este traje parece casi esta cosa de las manos aquí, ¿no? So muy sutil, nada que vas a, you know, decir sí, pero ahora lo digo, vosotros puedes ver esto también. Sí. So, era muy difícil lo que proponía, pero él creo que ha hecho un trabajo fantástico. Genial. Si retorneu al micròfon, gràcies. Que aquí a la primera fila, no? La primera fila i la mà aixecada. Mira, jo el que em trobo molt difícil és com ho pots memoritzar un text tan difícil que té tantes pujades i baixades. I jo faig teatre de matera en el meu poble. I de quin poble sou? Santa Maria de Palau d'Ordera. Molt bé. Sí. Bueno, ja queda allò. I doncs quan et fiques dins del personatge, quan t'oblides del text, veja, jo. Llavors, pregunto, sí, com ho feu? Quines tècniques teniu? Pots explicar. Això és pagant i a l'Alegre, que ho fa molt bé. Cues de pansa. El text s'ha de tenir trillat. Mira, l'Alegre m'ha donat tots els consells que jo necessitava. El primer va ser, ja fa molts mesos, dir, llegeix-la cada dia una vegada. Sencera? Sencera. Sencera. Sí, perquè si només et diria mig text. Per 45 minuts, no sé, una hora màxim. Llegeix-la cada dia. I jo... Vale, maestra. I vaig estar un temps llegint-la cada dia. Després vaig estar un temps fent una pel·lícula que no podia, però ja portava... I jo ja notava que ja els últims cops que la llegia ja moltes coses ja em venien soles. Després igualment vaig haver de fer colzes perquè és que té tantes frases que te'n deixes pel mig sempre. I inclús a vegades em passa aquí a l'escenari que me n'he deixat una, si la puc recuperar la recupero i si no, mira, deixem-la estar. Com que no ho sabem. Però la veritat, com que no ho sabeu, jo crec que avui no me n'he deixat cap, mira que... I llavors tot ha sigut, el que et dic de les eines de l'Alegre, no és de memòria, de memoritzar el text, és que tot anava junt. Perquè té un sentit, trobar-li un sentit al recorregut del text. Perquè cada cosa, l'acció del personatge, amb l'acció vol dir què està fent, què està explicant, què vol. I llavors ja ho vas tinguent clar i ja està. No hem parlat encara, tret que algú ho vulgui formular, segur que sí, perquè està segur... Si no ho traieu vosaltres, ja ho trauré jo, una mica el sentit del text. Hola, primer de tot, felicitats a totes dues, que m'ha agradat molt. I la meva pregunta és sobre la poma. Si té algun sentit o és un... O sigui, quin sentit té? Vaja. Sentit bíblic o...? No, a mi m'ha recordat a Snow White. Què? La poma. Sí, i per a ti què era? Què t'ha recordat, dius? La Blancaneus. La Blancaneus. Ah, la Blancaneus, molt bé. I també algú ha dit la Bíblia... Jo ho he dit jo. Ah, que listo. I també tenim Guillaume Tell. Guillaume Tell, sí. I també Mac Apple. Ah, no, és un poc... Ostres. Soy yo, that's me. Soy un poc loco. També tenim el personatge dient... Què diu? Posar el pomes al Thermomix.
Poma, sí, què vol dir poma? Poma és el Thermomix, jo pensava, quina recepta. Jo no sé per què he fet coure pomes, el que vol dir aquesta paraula. Poma. Poma. I és el G de poma. Era un poco raro, yo sé, pero a mí me encanta todavía por todo, por tu pregunta y por el misterio de que tenemos tantos misterios en la vida. Pues es de color vermell, es una Starking, no es una Golden. Yeah, es un, exactly. Es un ataque. Delicious, a Macintosh. Sí. O una, sí, un poco de Yorick también, ¿no? Podía. Yorick, això volia dir. Ja. També Hamlet. També serà una producció del llibre La Brutal. Allà al darrere em sembla que n'hi havia una altra, allà dalt de tot, a la darrera fila, i aquí la primera també esteu... Aquest gol, perdoneu, està guanyant per golejada, eh? No sé. Després anirem, si n'hi ha alguna cap allà. Digueu. Hola, bona nit. Jo de veritat que us vull agrair la representació d'avui perquè m'he emocionat profundament. Quan ha acabat, volia aplaudir perquè m'ha agradat molt, però era com trencar una cosa màgica. Sabeu què vull dir? M'ha costat aplaudir, però no perquè no m'hagués agradat, sinó perquè era, bueno, era bellíssim per a mi. No? Uh-huh. I després jo voldria una pregunta a cada una. Si ens podries dir, Alegre, els trets bàsics diferencials respecte a la producció canadenca, i a tu, que és una pregunta una mica lela, has fet ioga? Perquè el control corporal i el poder-te aguantar és que és com impossible. A part d'excel·lent actriu, etc., el control corporal és brutal. Res més, moltes gràcies. Jo de hobby porto un temps fent dansa contemporània. Faig classes quan puc. Ara a veure si el dimarts puc reprendre classes. Les classes com a professora o com a alumna? No, alumna. Ah. Alumna. Amb una, hi ha gent que balla molt bé en aquesta ciutat i que a més de ser professionals de la dansa, com que la dansa està tan fotuda i aquests sí que s'ho curren, han de donar classes. I jo tinc aquesta sort i puc anar a professors molt bons. I sí, he anat fent sempre coses corporals, ioga també he fet, a èpoques, ara no, però... Pilates. Sí, Pilates, l'he provat, però no m'ha interessat molt. Però sí, sí. Como actor, esto es tu instrumento, todo, es todo. Y es la única cosa que tienes... Al final, aunque estás recto y no mueves por una hora, todavía hay movimiento dentro de tu cuerpo y dentro de todo. Y esto es como el espejo que sale tus pensamientos, tus momentos de sentir algo. Aunque, porque has visto que Laia en muchos momentos está... absolutamente sin moverse y nosotros recibimos su corazón por sus ondas, pero esto es entrenarse como actor por muchos años, es lo que tenemos como actores, ¿eh? Es verdad. Uh-huh. Siempre hay que hacer algo. Te preguntaba las diferencias esenciales. Yeah. Mira, el mío era en una cocina blanca. Con una mesa y yo pelaba pomas, muchas. Tenía un Thermomix para hacer, you know. Entonces yo más o menos hacía purrés. Y ella hacía confitura. Qué morra, que diu la meva. Sí, es diu que morra, que morra. Quina morra. La canalla diuen quina morra. Però mira, era aun que no era muy no era naturalismo nada, era porque también la cocina era en un plan forced perspective, perspectiva. Sí. Era más forçada. O menos una cocina así, entonces. Torta. Muy raro y bueno, you know, y la dificultad, hemos tenido dos invitaciones a Sudáfrica y otro sitio y era demasiado difícil moverlo, demasiado costoso por este teatro en ese momento y este montaje. Entonces yo pensando en toda la cosa aquí,
pensando también en esto, pero para mí no era importante que era en una cocina, era más bien seguimos allí dentro de su cabeza y su corazón. Y esto era, para mí era más importante tener nada aquí para que nosotros podamos ponernos allí en nuestra imaginación también. Sí. Ya 2 años. Sí, jo volia fer una pregunta que, vaig tindre la sort també d'anar a veure la Hedda Gabler en el llibre de Gràcia. Llavors allà, el personatge que interpretava la Laia era una dona molt sensual i molt, tot i que també té un final tràgic, l'obra. Sí, també hi ha sang al final i hi ha sang també. També, però... La sang m'acompanya. Però era una dona totalment diferent, no? Total. Mm. I aquesta obra m'ha semblat que tot el que són sentiments amb... el seu marit, que pràcticament no se'n parla del seu marit, vull dir només de la feina que dona i d'això, està com una mica sense tractar aquesta part de la seva vida. No? Se centra molt en les llistes de coses que fa. Està desbordada, no? Està atrafegada. Jo trobo que no, perquè... A veure... Se'n parla per absència, potser, no? Se'n parla per absència i de seguida el primer capítol ja diu que va venir a viure al camp perquè el seu marit estigués amb ella i no hi és, que quan arriba no s'acaben d'entendre, que està fora tot el dia i torna a la nit, que l'ha obligat a anar a la gespa, a la felicitat sobre la gespa verda, i que sabem les coses que necessitem saber, perquè aquesta obra jo crec que ella vol explicar el que ha passat amb la Caroline. Llavors, aquest és el fil conductor. El fil conductor és la Caroline i el marit... És accessori. Bueno. És un accessori. No, és més accessori del que ella voldria. Però no. Jo crec que podem entendre la soledat, sola, que no tal, no? Que no té marit, que el marit no hi és, que segur, potser havia passat alguna cosa, no? Perquè, Però bueno, la veritat és que... Però no és la història tampoc és d'ella, la història és la Caroline, no? Ja, però als actors moltes vegades els toca fer uns papers o que són de gent maltractada o de gent... que d'alguna manera no es tracta de les coses positives de la vida també. No? O sigui, són uns personatges normalment que s'exerceix la crueltat amb ells. És en molts casos. No? Jo crec que és que si no hi ha conflicte no hi ha obra, clar. No? Ai, mira que feliç sóc. I ens quedem així. Sí. No, però Romeu i Julieta, que... per exemple, hi ha un conflicte, però és aliat amb ells, no? És un conflicte... Però han de prendre partit, no? Sí, han de prendre però... partit. Mira, no ho sé, jo no soc, per sort, no soc autora. No, però segur que en trobaríem, també, però esclar, l'interès aquí és... No? Jo crec que aquí la gràcia és el gir final. Ah. Ella què farà amb aquesta mort, no? El gir final, per mi, no ho sé per la gent què, és positiu. Ressuscitar la Caroline vol dir viure la vida, ja no l'oblidarà, la tindrà present el dia a dia, farà una altra vida. No? I més deixarà, el personatge deixarà de tancar-se a la casa. I sembla que es culpi, no? Ostres, no li vaig donar el telèfon, vaig fallar, si jo li hagués donat el telèfon del meu metge potser no s'hauria mort, no? Tortura, jo vull pensar que deixarà de ser tan egoista i tan prejuiciosa i que haurà pres alguna cosa, no? I que a partir d'ara la vida que viurà la vida d'una altra manera, des d'un altre lloc, no? Mm-hmm. Per mi això és positiu, però necessita tot el viatge, necessita tot el conflicte i necessito haver-ho explicat en un públic. Ah. Per meva, felicitar l'equip, felicitar la Laia en especial, i 2 preguntes. Una, jo no soc massa entès en teatre, però la mobilitat
suposo que és la directora la que marca la pauta, però si no és secret, voldria saber quin percentatge hi aporta la Laia, és a dir, quina part de la mobilitat l'ha decidit la Laia, quina part la directora, aquesta és la primera pregunta, si es pot respondre. O... Avui no, que hi ha la directora. Bé, i la segona pregunta per ja entregar el micròfon és que una producció com aquesta, que a més acaba d'explicar la directora, que ha simplificat lo suficient l'escenari, suposo que pot anar a Sud-àfrica o qualsevol part del món, que la Laia accepti, la directora pugui... Perquè a Madrid pot anar a Reus, a Granollers, a Sant Cugat... El cost suposo que queda disminuït comparat amb una obra de 20 actors o amb una obra que necessita uns altres escenaris i mitjans. Aquesta és la doble pregunta. La productora. Primer Catalunya. A veure si ens volen, no? I el movimiento és tuyo o és d'ella, Alegra? El movimiento de toda la obra. Escénico. ¿Has marcado mucho tú? ¿Sabes qué? Hemos tenido una temporada tan bonito trabajando juntas. Era muy fluido y muy... cada día, vamos a ver, y ya, esto me parece, ya, haz un poco más de esto, bueno, Laia, no sé, supongo que, no sé, era muy, cada día, no, yo no tenía un plan, yo sabía si no iría bien. Naya anava fent. Con el presidente de Cataluña, no hay un plan B, ahí venga, van, en fent. Hasta donde se pueda llegar, se llegará. I si no, cap a casa, tu. No? Però sí que... És broma. No, però dic que sobre el moviment sí que realment l'exploreix tot sota la taula, damunt de la taula, aquí, al sanitari. No había mucho, no había mucho. Entonces yo siempre empujando la... ¿Qué pasa ahora? ¿Qué pasa? ¿Qué necesitas? ¿Qué estás... o evadiendo, o huyendo, o escapando, o girando hacia... ¿Qué estás haciendo? ¿Qué necesitas? Entonces, preguntando esto a cada momento, cada palabra, casi, empezamos a viajar. Y entonces, muy naturalmente y muy orgánicamente, ha crecido este monstruo. No, però ara acaba de dir una paraula, no?, que es fa servir molt al teatre, els moviments que siguin orgànics, no, Laia? És a dir, que no hi hagi cap moviment forçat, i em sembla que això sí que ho aconseguiu, no hi ha res, que, malgrat que s'explora tot l'espai, no hi ha res que dius, ostres, ara puja aquí perquè, no, bum, va sorgint realment, no? Sí, perquè en general han sorgit, no?, espontani, que és natural. Dius, aquesta persona hauria de fer això, i ho fa. I a vegades sorgeixen i després ho vols tornar a fer i no hi ha manera, i llavors els has d'acabar eliminant, o per qüestions tècniques, o també per qüestions vàries. També aquesta obra, l'Alegre tenia molt clar que volia que això, que anéssim viatjant per tot l'espai per poder tenir pendent de tothom, poder tenir pendent de tot el públic, involucrat, no? Perquè els ser tres bandes, o et poses a darrere que et vegin tot el rato de cara, o has d'anar viatjant, no? Això teníem, a ella ho tenia molt clar, i jo m'he sentit molt lliure, jo sento que tot ha sortit de mi, i segur que no. Saps? Això està bé. Quan treballes així i penses que tot ha sortit de tu, és que t'han guiat bé. Molt bé. Si sou tan amables, que l'agrada bé, s'estrena. Grada bé. Felicitats, m'ha encantat la posta en escena. Jo, si hagués de fer una llista, a la primera paraula que posaria i a qui convocaria és a la Caroline. Jo penso que s'ha de dir que estava aquí ella. La seva absència és el que ha fet present que hi hagués una persona que recapitulés els seus ideals, les seves fantasies, el seu pensar que amb una gespa seria feliç, o la seva frustració per saber que ni anant de pícnic amb la gent d'aquell poble ho seria, no? I llavors jo penso que ha fet una recapitulació a través de l'absència de la Caroline, que s'intueix i no se sap què ha passat, però a partir d'aquí ha fet tot un recorregut com a persona recapitulant la seva existència, i va, crec que, molt més enllà d'unes pures llistes.
Sí, ara tornem a la A. Que a més, durant tot el text ja com va esquitxat, no, que és molt progressiu, no, aquest coneixement de la Caroline, que l'anem fins cada vegada, esclar, ja... Davant. Hola, bona nit. A mi m'ha semblat tota l'obra que es podria considerar com un conte, també, perquè té tot un argument, té un nus, té un conflicte, té un desenllaç, etc etc. I tot conte, és com un iceberg, no? que es veu la punta, però hi ha tot un trasfons, que és el que et queda després, que és el que vas pensant, que és el que vas descobrint de les escenes, dels moments, de les paraules. A mi m'agradaria que parléssiu una mica del fons de l'iceberg d'aquest conte. M'explico el que vull dir. De què va, no? Sí, o sigui, hi ha les llistes. No, clar, no va de les llistes només. Hi ha un personatge, doncs, que gairebé obsessiu, perfeccionista, etc etc. Però d'alguna manera doncs un intueix, no? que doncs també vivim en un món de llistes, que tot ens ho estem programant, que el fet d'anar sempre programats ens fa oblidar de coses essencials, etc etc. Voldria que toquessi una mica tot això, perquè penso que és aquí on està. Ho esteu dient molt bé, crec, no? És exactament això. No, però ho explicareu millor vosaltres. Però més o menys és això, no? Prioritizamos muchas cosas cada día, cada uno lo hacemos cada día, cada hora. Y así nos va. Hay veces que la gente nos pide cosas y, oh, sí, sí, no, mañana es que no sé, no tengo tiempo, tengo muchas cosas, tengo hijos, tengo una vida, tengo faena. Y la mujer no vi bien. Por muchas razones, creo, por su prejuicio, por su un poco snob de este pueblo, esta, you know, mujer con taches, como se dice ya. Tacas, sorry, de tache en francés, oui. Pero hay muchas razones que ella no ha escrito bien o no ha hecho trobar número mecho. Lo ha escrito millones de veces, pero nunca lo ha hecho. Y no es mala persona, pero es más o menos para nosotros decirnos, like, hay cosas que he hecho esto yo. Hay momentos en que, you know, no he podido dar una moneda a alguien que me pide por la calle, porque yo, no, tú puedes ir buscar trabajo, mientras que tú, que hacemos muchas decisiones cada día, creo yo, ¿eh? Y ella también, y ha tenido una, you know, una mala experiencia, pero ha cambiado como persona, ser humana, y creo que esto es la cuenta. Yo estoy de acuerdo contigo, que es una cuenta, you know, casi a warning. How do you say that? Warning. Perill. Un aviso. Una alerta, yeah. Sí. Yeah. ¿Quieres hablar más de esto? També és veritat, no, és que potser... hi ha moltes coses, però sí. A mi m'agrada que cadascú pensi les seves, no? És veritat que ser el personatge una dona, no, Laia? En aquesta societat hi ha molta exigència sobre les dones, de ser la mare perfecta, de ser l'amant perfecta. Sí, ho tenen de ser... més fotut, la veritat és que sí. Sobretot si volen ser mares. I sí, hi ha aquesta idea també de que si ets mare has de ser perfecta, no? No pots tenir... Tenen l'exigència ja posada que amb de los siglos a sobre, que s'autoexigeixen, eh? Perquè... Suposo que tens la càrrega de tota la societat de que si no ho fas bé ets el pitjor, no? Però, mare, mestressa, no sé, de casa, treballadora... Però no? Jo per mi és més el mal de la societat d'avui dia, no? Si ets dona i mare encara tens... Però tens més excusa, diguéssim. Però en general ens passa a tots, no? Estem corrent damunt i avall i això, i haig de fer, i haig de fer, i he de fer, i oblidem coses molt tontes i que són molt importants. No? I a mi m'agrada això, al final aquest, de dir, aquesta dona ha de morir, la seva amiga, que no havia ni considerat quasi que fos amiga,
per adonar-se'n, no? És molt trist, però a part de però jo crec que sí que la farà canviar, no? I que ara farà i intentarà viure d'una altra manera diferent. A mi el que després també per mi l'obra explica també hi ha molt de som responsables del que no fem, quasi igual que del que fem, no? Del que fem et poden culpar i del que no fas no, però d'alguna manera segueixes sent responsable molts cops, no? Sí, coneixeu una estrena que s'ha fet aquí fa poques setmanes o pocs mesos, que es diu Conillet? Conillet, no? Sí, ja. Podria recordar certs aspectes. Hi ha molts aspectes que sí, són diferents, comuns, però sí. No, ja. Molt diferent, però també té... Tenir... Però m'ha agradat això que has dit, que és com un conte, és veritat, no? És com un conte que va... Moltes capes. Sí, té moltes capes, és la gràcia de l'obra, no? I va explicant, va fent la reconstrucció dels fets i anem descobrint també aquest personatge, no? Que és tan allunyat de... que té tants prejudicis i quan comença a tenir prejudicis diu, però si fa igual que l'altre, quasi, no? L'únic que no té taques, però a part d'això, tampoc va a la ciutat, tampoc, no sé, té tres fills, bueno, no en té quatre, en té tres. És com, per favor, no? Critica, que ho fem molt, no? Critiquem els altres i si ens miréssim al mirall diríem no hi ha tanta diferència molts cops. Però també se la pot entendre, no? Hi ha un moment que diu de tant estar sola ja no sabia estar amb ningú, no? No li obria la porta perquè de tant estar sola dius, hòstia, també ens passa això, no? Com més, sí. Com menys, com més et vas tancant, més et vas tancant, més difícil se't fa relacionar-te. Una cosa que et salvaria la vida que és, ei, què fas? Com va? Quedem? Amb un amic o amiga, no? Obrir-li la porta a la Caroline. Per què no li obria la porta? Agrada bé. Hola, bona nit i felicitats. Gràcies. A vosaltres i als que hem pogut estar aquí. Anem coneixent aquesta persona, però en cap moment coneixem com es diu. I llavors suposo que això ho universalitza molt aquesta dona que fa aquest procés. El fet de que no sapiguem en cap moment el nom, trobo que és un punt més de l'obra, molt interessant. És veritat. Nosaltres que fèiem improvisacions i coses treballant, jo en algun moment tenia com la quasi necessitat de posar-li nom i pensava, no caiguis en l'error, no és això, no? I m'agradava que no tingués nom. I és per això, no? Estàs fent aquesta dona, és molt concreta, però al mateix temps, sí, estàs parlant, té moltes personalitats, podria ser moltes dones diferents, no? Perquè el nom no fa la cosa. Moltes persones. Es diu. Per cert, que hem de dir que a la Laia li ha costat trobar agenda, que ha vingut un moment que no tenia feina, però sí que aquest any passat has fet molt de cinema, que ara sí. Podrem veure que tot s'estrenarà, no sé si tot de cop o què, no? No sé, jo tampoc, espero que de cop no. Però sí, he fet tres pel·lícules que s'han d'estrenar i una TV Movie a TV3, la Xirgo, que també s'ha d'estrenar. I aquí també fa cine, perquè hi ha un moment que fa cine. I aquí explico una pel·lícula. L'Alda. Explico una pel·lícula quasi sencera. Jo quan llegia el text pensava, i aquesta pel·li ara aquí molesta molt, no? Però després hi vas entrant, no? Té molts paral·lelismes amb la història que s'explica. O no sé. Sí, certament, sí. Deu ser una pel·lícula real, perquè hi ha els títols de crèdit i tot, no? Sí, és real. Sí. I muy grande en Quebec. I muy famosa. Era una cosa famosa que los de Quebec han crecido con esta película. Esta película tan famosa. ¿Qué película es, paradigma? Se llama... Un home y su peché. Entonces, un home y sus pecats. Esto, exactamente. Molt bé. Molt bé. No és molt bé, és bueno, bastante horrible. I el que veig és molt coneguda la pel·lícula. Un home i els seus pecats. Les cabres pels seus pecats porten els genolls pelats. Si hi ha més preguntes, les fareu. Si no,
us diem bona nit i us demanem, això sí, que a través de les xarxes socials feu difusió, hashtag coixinet, no conillet, coixinet, la llista, i endavant les atxes i feu que vingui molta gent i fins al 14 de febrer, que llavors la Laia ja l'haurà fet moltes vegades, no? I haurà descobert totes les capes. Doncs moltes gràcies a totes dues, un aplaudiment més. Gràcies. Recordar que si busqueu la xarxa la trobareu, eh? I ja ens tornarem a trobar. Moltes gràcies. Gràcies.